La situació ha estat molt complicada, fins i tot ha estat dramàtica. El sector econòmic principal de Sitges, el sector turístic, el sector de l'hostaleria ha estat molt tocat i sobretot el sector de l'oci nocturn encara no ha sortit d'aquesta situació dramàtica en què portava ja any i mig pràcticament. No, nosaltres a Sitges som optimistes, però ja de mena, som optimistes de naixement i nosaltres estem apostant ja per obrir les portes al turisme, per obrir les portes també al visitant de proximitat i creiem que la situació ara ja està, és molt diferent a la de fa un any i molt, molt diferent a la de fa tres mesos. Ara estem en una situació que ja podem oferir els nostres serveis al ciutadà, al visitant i al turista i estem treballant conjuntament amb el sector econòmic de la vila, el gremi d'hostaleria, el gremi d'oci nocturn, per començar a treballar ja per rebre aquests visitants. Sí, a veure, aquí n'hi ha les dues versions, és normal. La gent que està atravessant una situació, com he dit abans, dramàtica, mai serà prou tots els ajuts que posi sobre la taula. Però des de l'administració pública ens hem deixat la pell per treure diners d'on no hi havia de l'any passat i aquest any hem fet el mateix per poder ajudar en subvencions, ajudes directes i també en compra de material als sectors econòmics de la vila. Jo crec que hem fet tot el que podíem fer, segurament és poc. Això tothom pot dir, no pot dir que sigui així. Però hem fet el que podíem fer i jo crec que estem en una situació ara que sense deixar de col·laborar amb ells i seguirem col·laborant amb el sector econòmic i donant totes les ajudes que calguin en aquesta situació, ara ja és el moment de que ells mateixos comencin a recuperar la seva activitat. No tinc dades oficials, sí que és cert que n'hi ha empreses que havien tancat i ja tenien previsió de no obrir, però també n'hi ha empreses noves que s'estan instal·lant. Recentment a la vila s'han obert un parell de restaurants i un bar nou també, i el comerç també estan obrint tendes noves. Sitges és molt dinàmic, tanca una tenda i el dia següent ja tenim una altra. I jo crec que el balanç al final serà positiu. Jo parlo molt sovint amb el gremi d'hostaleria i vaig tenir una reunió, una xarra amb el gerent del gremi d'hostaleria i les reserves estan molt fluixades, sobretot el sector hoteler ho està patint molt més que el sector dels restaurants o l'oci nocturn també, evidentment. Però ara les dades que tenim entre setmana de dilluns a dijous, l'ocupació arriba al 20%, i el cap de setmana una mica més del 40%. Estem també a la primera quinzena del juny i a les portes tancades a països estrangers, com pot ser el Regne Unit o ara Itàlia, sembla que estan les coses malament, i nosaltres estem a l'espera de que aquests països obrin les seves portes per rebre els visitants que hem tingut sempre. Aquí el visitant majoritàriament és l'anglès, també tenim molt holandesos, l'italià i el francès. I també el de l'estat espanyol, evidentment. Aquí el percentatge en la situació una temporada normal era un 70% estrangers i un 30% nacional i aquest any la tendència s'ha invertit. És un 30% estrangers i un 70% de turisme nacional. És molt important aquesta prova que vam fer i el resultat de la prova que avui ha presentat la meva companya Elisabet Pérez al govern. No tan sols pel propi resultat de la nit, que jo vaig participar d'aquesta nit, sinó perquè sabem que aquesta prova i aquests resultats han estat determinants per obrir l'oci nocturn a Catalunya. Van demostrar que l'oci nocturn, en totes les mesures sanitàries i de seguretat, és completament segur, que la gent pot gaudir d'aquest oci nocturn, els treballadors i treballadores de l'oci nocturn saben el que tenen que fer i els clients tenen que saber també el que tenen que fer. I jo crec que ha estat una prova determinant per obrir l'oci nocturn i estem molt contents que aquesta prova hagi tingut lloc a Sitges. Sí, esperem que la temporada sigui bona. I, bueno, és una obligació ja desestacionalitzar el turisme a la nostra vila. Jo crec que és una obligació per dos factors. Primer, per la necessitat que tenim de mantenir el teixit econòmic de la vila, però sobretot estem en una situació privilegiada, estem a 20 minuts de l'aeroport, estem a 30 minuts de Barcelona, tenim unes platges fantàstiques, tenim un patrimoni arquitectònic i museístic que és impressionant, tenim un turisme cultural, un turisme familiar i un turisme esportiu també que hem d'anar a buscar i desestacionalitzar aquest turisme al llarg de tot l'any, no tan sols concentrat en la temporada d'estiu. Aquesta pandèmia jo crec que hem d'aprendre molt i anem cada dia aprenent coses d'aquesta pandèmia.
el primer que hem de, aprendre, que malgrat totes les prevencions que puguem posar a la nostra vida, al nostre dia a dia, una cosa tan simple, tan petita com un virus, pot destrossar la vida com ho ha fet, o la vida tal com nosaltres el coneixíem. Què hem de fer? Hem de, sobretot, començar a confiar i a aportar diners a la ciència és essencial, hem de tornar la confiança i tornar a donar tota la força que necessita els serveis sanitaris i hem de començar també a treballar algunes de les formes que, de vida que teníem abans que hem de començar a canviar. Sí, sí, sens dubte, tots els establiments des del primer moment. Des del primer moment, tot el sector econòmic, des del comerç, els mercats, l'hostaleria, els hotels, restaurants, l'oci nocturn també, van ser els primers que van posar sobre la taula que ells volien donar aquest plus de seguretat als seus clients i això va ser un experiment conjunt també de la Regidoria de Salut i en altres departaments de l'Ajuntament i qualsevol persona que vulgui venir a Sitges i gaudir del nostre poble sap que té un establiment que garanteix la seguretat al 100%. Sí, tenim el Festival del Jardí del Terramar, ja estan programats, el Festival de Barraques també ja està programat, també tenim programat un festival de música electrònica a l'octubre, i no tan sols que estiguin programats, és que tenim uns cartells impressionants dintre de la situació en la que estem. El Festival del Jardí del Terramar és els músics que venen són nacionals, però tenim un cartell fantàstic i torno a convidar la gent a participar. No, com vaig dir ahir a l'alcaldessa i al regidor de festes, l'únic que puc avançar de la festa major és que serà el 23 i el 24 d'agost. Convidar a la gent que vingui a Sitges, tothom coneix Sitges, Sitges és una marca reconeguda a nivell nacional i a nivell internacional i l'únic que falta és dir a la gent que vingui a Sitges que Sitges és un poble bonic, és un poble fantàstic i és un poble segur. I més ara que tenim, com ara aquesta setmana, ahir mateix van inaugurar l'exposició de la Cubana de 40 aniversari més 1, són 42 anys de la companyia teatral La Cubana que va néixer aquí a Sitges i aquesta exposició està aquí al Miramar fins al 26 de setembre. També aquest cap de setmana tenim el Password i a partir d'ara ja cada setmana tenim activitats i tenim esdeveniments a la vila que convido a la gent que vingui a participar i a gaudir d'ells.